Quan era temps de ploure, el govern es reunia amb els ajuntaments. I ara que venen els mesos secs, ho farà de bell nou. Els insisteix que elaborin els plans de gestió sostenible de l'aigua que molts encara no tenen. I això que estem en prealerta per sequera gairebé totes les unitats de demanda. Espero sincerament equivocar-me, però hi podria haver restriccions en municipis on tal volta mai n'hi ha hagut de bo. Municipis de costa fins i tot, ha dit el conseller. Artà ja va haver de racionar l'aigua el setembre passat. Fa uns anys a Esporles, per exemple, a l'Aró, record l'any passat, Mahó, a Menorca, va ser un municipi que va haver d'emprendre mesures precisament per pal·liar aquests efectes. I en el conjunt de les illes, les reserves es troben al 62%. L'any passat, a les mateixes dates, al 58%. La punta més cridanera la trobam a Formentera, on les masses d'aigua s'han duplicat respecte a l'any passat i superen el 60%. Des d'aquest punt de control de la xarxa, en alta es monitoritzen i es regulen els cabals del mapa de conduccions. Canalitzacions que a Mallorca duen aigua des de les dessaladores de Palma, Alcúdia i Andratx, des de la font de la costera Solla i des dels aqüífers de l'Estremera i la Marineta fins als municipis. Les fuites d'aigua en la xarxa en alta estan al voltant d'un 1,5%. Això és una xifra espectacular, si me permeten l'expressió. A principi de legislatura, en canvi, es perdia un 6% de l'aigua en un recorregut de 175 quilòmetres de conduccions.